Aquest dissabte tornava 30 i tant, la gira del sabadellenc Sergio Dalma que ha fet vibrar a un miler de persones a l'auditori del Fòrum de Barcelona. Els assistents han conservat les entrades durant més de 2 anys, ja que la pandèmia va interrompre les actuacions que s'haurien d'haver fet l'any passat. Aquest cap de setmana, però, han pogut tornar a gaudir del cantant. Dalma ha ofert una enèrgica posada en escena i un repertori que repassa els seus 30 anys de trajectòria. Ara, les funcions s'han adaptat a les limitacions de la pandèmia i acaten les mesures sanitàries. Per aquest motiu, s'han duplicat les funcions. La pròxima serà a Barcelona l'1 de maig. La gira durarà fins al 2022 i enmig d'aquest període, Sergio Dalma traurà a la llum un nou disc inèdit que ja s'està preparant. S'espera que el llançament arribi l'últim trimestre de 2021. Després dels 2 concerts de Barcelona, la gira del Sabadellenc tornarà a Catalunya el 5 d'agost al Festival Arts d'Estiu, el 24 de setembre a Peralada, el 2 i 3 d'octubre a Sabadell i el 27 de novembre a Lleida.